Els estudiants universitaris compten ja amb un estatut propi que recull els seus deures i els seus drets. En ell es contemplen iniciatives tan importants com la figura del defensor universitari, la protecció de la propietat intel·lectual dels treballs acadèmics o la creació d'un Consell de l'Estudiant Universitari de l'Estat, un canal directe amb el Ministeri d'Educació. Però l'Estatut de l'Estudiant Universitari no sols atany a l'alumnat, tant el PDI com el PAS es converteixen en esvaluars del seu compliment eficaç i el seu funcionament. A més, aquest estatut estableix pautes en temes de mobilitat, accés, avaluació, beques, tutories, serveis d'atenció i pràctiques. Participar. Respectar. Conèixer i complir els estatuts. L'Estatut de l'Estudiant Universitari naix del consens i gràcies al treball de tots és avui una realitat.